Jordi Valls és el conciliari de l'Associació de Cristians, Lesbianes, Gais, Bisexuals i Transsexuals, ACGIL, amb més de 20 anys, que pretén ser un espai de trobada i de llibertat per a tots els cristians gais i les cristianes lesbianes. També s'aborda la normalització i visibilització dels cristians i de les cristianes que estimen persones del seu mateix sexe. ACGIL disposa d'un servei d'acollida, dinàmiques de grup, activitats lúdiques, eucaristies, pregàries, etc. També desenvolupen activitats de formació entre les quals destaquen debats al voltant de la sexualitat com a vivència espiritual i sobre si hi ha espiritualitat específicament LGTB. Valls també va ser coordinador del Pla LGTB de l'Ajuntament de Barcelona. Quin va ser el motiu de crear específicament una entitat LGTB i cristiana? Nosaltres sempre diem que tenim dos objectius. Un, fer conèixer la realitat LGTB a les comunitats cristianes, i dos, fer conèixer la realitat cristiana en el si de la comunitat, si es pot parlar així, LGTB, no? Perquè pensem que hi ha una... A veure, perquè ho hem viscut en pròpia carn, no som unes persones neutres que estem al mig, sinó que hem viscut en la pròpia carn el que vol dir ser discriminat a dins les comunitats cristianes pel fet de ser gai o lesbiana o transexual, i també hem viscut, i això potser no és tan conegut en la pròpia carn, la discriminació dins de la comunitat gai pel fet de ser cristians, no? I ho entenc, vull dir, no m'estranya ni una cosa ni l'altra. No, en això no, també volia preguntar-te, hi ha molta part del col·lectiu, com a mínim la que és més visible o la que ho comenta, que no acaba d'entendre, o fins i tot també gent de fora del col·lectiu, que no acaba d'entendre que es pugui ser homosexual, transexual, lesbiana i cristià. Què els diries a aquesta gent? Depèn de què s'entengui per ser cristià. A veure, si per... Clar, dins de l'associació s'han acostat persones que són profundament catòliques i ortodoxament catòliques, diguem, i que ho viuen molt malament, el fet de ser catòlics, ortodoxos i homosexuals, però no poden deixar de ser ni una cosa ni l'altra, no? I per altra banda, doncs, la majoria de la gent que ara estem a l'associació entenem el fet de ser cristià d'una manera molt àmplia. És a dir, pensem que el missatge de Jesús, el missatge dels evangelis, és un missatge alliberador, i per tant totes les lectures restrictives que se n'han fet al llarg de la història no tenen raó de ser, i per molts de nosaltres són una traïció a l'esperit evangèlic, no? I per tant entenem que Jesús ve a donar una bona notícia, que és a curar els malalts, al qual li pregunten què fas, doncs mira, els cecs hi veuen, els coixos caminen, i he vingut a proclamar l'any de gràcia del Senyor. I això no és cap altra cosa que donar una bona notícia, que és que la vida val la pena. I per tant, totes les lectures que vagin contra això, nosaltres, o la majoria de nosaltres, entenem que no són cristianes. Per tant, des d'aquest punt de vista, entenem que no hi ha contradicció entre ser gai o lesbiana i cristià. El que passa que a la que deixes de parlar de cristians en genèric i entres a parlar de les esglésies en concret, doncs sí que hi ha molts problemes, perquè jo diria que la majoria d'esglésies tenen molts problemes, no només amb l'homosexualitat, sinó amb la sexualitat en general. Això anava a preguntar-te, una certa contradicció sí que pot haver, perquè, bueno, quines són les relacions que hi ha, en el cas de Catalunya, perquè diguem la religió catòlica és la més majoritària, entre l'Església Catòlica, diguem, o la versió, diguem, entre cometes oficial de ser cristià, i la vostra associació o el col·lectiu LGTB. I com valoreu això? Mira, al llarg dels 20 anys d'història d'ACGIL, em sembla que només hi ha hagut dos bisbes catòlics que hagin contestat les cartes que ha fet ACGIL. El bisbe Carrera, que ja és mort, i el bisbe Camprodon, que havia estat bisbe de Girona i que no sé si és viu o mort encara. Això a nivell de jerarquies. A nivell de base, la situació és completament diferent, no té res a veure. Fora que vagis a caure en una parròquia de l'Opus o dels Quicos o dels Legionarios o de moviments així heavies, la immensa majoria de les parròquies són plenament inclusives,
fuera de las personas amb problemas, que n'hi ha a todas las comunidades, no només a las cristianas, que tienen problemas para aceptar alguna parte de ellos mateixos o para aceptar la diversidad y la diferencia, y de la mateixa manera que si va una persona que fa pudor o es pobre o no sé qué, se la miran malamente y la señalan mal dit, también puede señalar una persona gay o lesbiana. Pero la sorpresa agradable, digamos así, es que de bisbes cap avall la situación es molt diferent que de bisbes cap amunt. En els mitjans de comunicació normalment només surten de bisbes cap amunt, no? I aleshores, amb aquesta societat dominada pels mitjans, pot donar la impressió que l'Església és homofòbica, i la nostra experiència cada dia és que l'Església, entesa com a comunitats de persones que se senten atretes per Jesucrist, doncs no ho és, però qui sí que ho és són les jerarquies anclades en un paradigma medieval, no racional, sinó medieval, no? Per tant, aquí hi ha aquesta certa contradicció. Quina és la relació amb el, bueno, quan es va crear, quina és la relació amb el moviment LGTB i amb el col·lectiu LGTB? Perquè clar, hi diferència entre moviment organitzat i col·lectiu, perquè abans has comentat que d'alguna manera també hi havia hagut una certa discriminació o no sé si discriminació o rebuig dins del col·lectiu LGTB per ser cristià. A veure, jo trobo molt normal que qualsevol gai o lesbiana, quan li parlis de religió o d'espiritualitat, se li posin els pèls de punta, no? Perquè doncs hem estat molt maltractats, no? Pels establishments religiosos. Però el cert és que al llarg dels últims anys, jo diria que al llarg d'aquests 20 anys, s'ha pogut constatar una certa evolució. A veure, jo fa com uns 30 anys que estic en el moviment gai i al començament doncs era molt difícil dir que era cristià o era, fins i tot en algun moment doncs vaig deixar la pràctica religiosa perquè era impossible, no? Vaja, no tenia ganes d'estar batallant tot el dia, no? I avui, en canvi, companys i companyes que estaven amb mi en el moviment gai en aquell moment, quan els hi parles de la vivència cristiana, doncs ja no hi ha les mirades aquelles de menyspreu, etcètera, etcètera, sinó que hi ha una certa complicitat, una certa simpatia. No dic que anem convertint la gent per les cantonades, ni molt menys, però sí que hi ha un cert respecte. Que esclar, si t'hi fixes, al llarg dels últims anys el que ha passat és la postmodernitat, no? Hem passat de la modernitat materialista, racionalista, etcètera, etcètera, a la postmodernitat, que és molt més líquida i que veu que, doncs, que la realitat no és només material, sinó que hi ha de tot, no? I per tant, doncs, aquesta liquiditat de la postmodernitat, doncs, també s'ha traslladat en el si de la comunitat gai, i també doncs es comença a entendre doncs que no tot és sortir els caps de setmana i follar amb 30 en una setmana, sinó que a més a més d'això hi ha altres coses, diríem. I també, bueno, és interessant si tu pots comentar experiències, sí, sí, o bé personals o bé de gent que et siga propera. Tant del que havies comentat, bueno, també evidentment vivències positives, sí, sí, però sí, sí. Vivències de situacions difícils, tant de gais, de persones LGTB dins de la comunitat cristiana, com a l'inrevés de gent LGTB cristiana amb situacions difícils des del col·lectiu LGTB. T'explico el martiriologi, m'estàs demanant el martiriologi, ara d'un cantó sí. I de l'altre. Si vols explicar alguna experiència positiva, també. Sí, sí, sí. No, no. No, perquè s'entenga una mica, també, sí, sí, sí. Perquè pot haver gent que no acaba d'entendre, que algú diga que s'hagi pogut sentir discriminat per ser homosexual, per ser cristià des del col·lectiu LGTB, i és bo visibilitzar tot això. A veure, jo diria que les reaccions aquestes, afortunadament, cada cop són menors dins del col·lectiu LGTB, perquè ja dic, ha anat caient aquesta visió racionalista i materialista, i ha anat creixent una certa visió més integral de la persona, no? I per tant, de la mateixa manera que doncs, conec molts gais que no són cristians però que fan meditació o que fan ioga o que fan altres pràctiques anomenades espirituals, doncs en aquest mateix sentit, doncs, cada cop la reacció
visceral contra el cristianisme és menor. Però entenc, insisteixo, que en una societat que està dominada pels mitjans i en els mitjans l'únic que surt són les barbaritats que diuen les jerarquies vaticanes, sobretot doncs és normal que hagis de fer una certa pedagogia perquè s'entengui, no? Però jo diria que no, o sigui, hi ha una mena de noto una certa un cert reviscolament de l'espiritualitat, no? Diguem-ho així. No vull dir religions, de l'espiritualitat sí. I per part de la vivència de persones LGTB dins de les esglésies, doncs hi ha martiriologis, podíem anar explicant martiriologis des de persones que, clar, com saps, tot gai o lesbiana, una primera cosa que ha de fer és acceptar-se com a tal, no? com a gai o lesbiana, i veure doncs, que no passa res. Si això ja és difícil, diguem, en una situació laica, doncs en una situació religiosa doncs és molt difícil, perquè cal fer tot un treball d'hermenèutica i de reelaboració de la vivència cristiana i de la lectura de la Bíblia, i per tant no tothom està preparat, ni tothom té algú a prop que el pugui ajudar, no? I per tant doncs, hi ha situacions doncs, molt heavies de persones doncs, que s'han posat en tractament, per exemple, per curar-se, aconsellats per la família, i la família a la vegada aconsellada per un mossèn amb més o menys bona voluntat, i aleshores les persones aquestes que s'han posat en tractaments d'aquest tipus doncs han acabat desquiciades, no conec cap que hagi acabat bé, no? I aleshores doncs bueno, intents de suïcidi, etcètera, etcètera. Això per una banda. I després també se'ns acosten molts capellans i religioses doncs, que als 40 o 45 o 50 descobreixen que o bé doncs, bueno, ja estan tips d'estar tancats a l'armari, surten de l'armari, i quan han intentat sortir de l'armari, doncs les reaccions que hi ha hagut en les jerarquies i llavors, els problemes que han tingut i, bueno, i històries molt dramàtiques. Una mica en la vostra associació, també seria una mica, explica'm la història, com va néixer, feu tasques, diguem, d'acollida amb aquesta gent que té, bueno, aquestes problemàtiques que m'has explicat, per intentar ajudar-los, en primer lloc, a acceptar-se i a solventar els problemes que puguen tenir. Una mica si feu aquesta feina o quines altres activitats feu, i una mica també... La meva feina justament és aquesta, sóc el conciliari de l'associació i per tant la meva feina és fer un cert acompanyament espiritual a les persones que ho necessitin, no? I això per una banda, aquest acompanyament més personal. Per altra banda, tenim una web en què pengem tots el màxim de documents i d'això, perquè qualsevol des de casa doncs, pugui baixar-se'ls i llegir i fer aquest procés que et deia de reelaboració de la fe i de la lectura de la Bíblia. I les activitats que fem com a grup, diguem físicament, doncs ens trobem els dilluns, i fem uns dilluns fem formació, que l'any passat vam dedicar-ho, per exemple, a treballar tot el tema d'espiritualitat LGTB, si hi ha espiritualitat LGTB o no, quins camins hi ha per l'espiritualitat, la sexualitat com a espiritual, com a evidència espiritual, etc. Molt interessant. I aquest any estem fent un argumentari per anar a presentar la nostra associació tant a entitats LGTB com a comunitats cristianes. Llavors hem començat des dels arguments biològics al voltant de l'homosexualitat, ara estem als arguments antropològics, anirem als arguments bíblics i als arguments teològics al final de curs. Aquestes són les sessions de formació, després fem una altra sessió que en diem de compartir, que es tracta de posar un tema sobre la taula i que cadascú doncs, expliqui la seva experiència sobre aquell tema. Ens hem parlat de la ploma, de la seva experiència no només personalment, sinó també com a cristià i la reflexió cristiana que hi pugui haver al darrere de la ploma, la serofòbia, la feina, la família, etc. etc. Després un altre dilluns el dediquem a tasques administratives, de programació de l'associació i així, i l'últim dilluns de mes normalment el dediquem a pregària. Fem una pregària, que en una església que ens deixen, i un cop al trimestre fem una eucaristia. No, una mica explicam història i abast de l'associació, es diu Associació de Gais... Es deia fins fa poc Associació Cristiana de Gais i Lesbianes, ACGIL. I ara hem hagut de modificar els estatuts per un tema administratiu i ara ens diem Associació Cristiana de Lesbianes, Gais, Transsexuals i Bisexuals.
Quina història té, sí, com quina evolució ha tingut l'entitat i si està extès arreu de Catalunya o...? Això es va crear l'any 91, ara ha fet 20 anys, l'any passat celebrem els 20 anys, i no, només, de moment només hi ha un grup a Barcelona. En algun moment de la història de l'associació hi ha hagut un grup a Girona, tenim socis a Girona i així, però no, només hi ha grup a Barcelona. Després, quina ha estat l'evolució de la entitat? Sempre ha fet les mateixes funcions o ha tingut sempre els mateixos objectius? Ha anat evolucionant? No, clar, fa 20 anys la situació social era molt diferent, no? I aleshores, doncs, era una associació... Ara som poquets, ens reunim, no sé, 15-20 persones màxim. Al començament de l'associació, doncs, eren 40, 50 i 60, i llavors van haver de fer, doncs, tot unes reunions només per les persones noves, unes altres reunions de parelles, unes altres reunions de tothom, i estava molt més estructurat, no? Ara som més poquets, suposo que coincidint amb la crisi del moviment associatiu, no? Que, doncs, bueno, costa més de sortir de casa per... La majoria són catòlics, perquè és de persones LGTB cristianes, hi ha protestants també, o hi ha hagut, hi ha ortodoxos, vull dir, quin... Ortodoxes, que jo recordi, no, hi ha hagut normalment catòlics i protestants. El que passa que darrerament un grup de protestants ha fet una comunitat, no és un grup com Exil, que és una associació amb finalitat, diguem, cap enfora, tant cap a la comunitat gai com a la comunitat cristiana, tal com he dit, ha preferit fer una comunitat de caire, de, sí, amb un aire més protestant, diguem-ho així, perquè... I ara, a Exil, doncs, hem quedat persones que provenim de la tradició catòlica. I quina relació hi ha, per exemple, amb altres religions? Fa poc vam fer una entrevista a Zamzam d'AMO, de l'Associació de Musulmans Homosexuals. Quina relació hi ha amb altres entitats religioses i de persones LGTB? I quines altres religions coneixes tu que puguen... Que tinguin grups o que tinguin grups? Amb en Zamzam, doncs, ell ha estat participant de les activitats d'Exil, perquè al començament de l'associació, i l'hem estat assessorant sobre com fer-ho i així, i bueno, tenim molt bona relació amb ell. No? I d'altres confessions, doncs, ja dic, hi ha aquest grup de que es diuen homoprotestants, que hi tenen un nom com a comunitat cristiana, no recordo exactament el nom, que estan aquí a Barcelona i que es reuneixen i que hi ha bona relació també amb ells, i d'altres religions, doncs, no em consta. Sé que hi ha, en algun moment hi va haver un grup de jueus, en algun moment a la comunitat Baha'i, doncs, no tenen cap problema amb això, i en altres esglésies, fins i tot hi ha una església, una comunitat de protestant, que em sembla que està radicada al Prat de Llobregat, que es diu Ministerio Inclusivo, una cosa del Buen Pastor, una cosa així, i que és una comunitat on el pastor és gai, no? I que no tenen cap problema amb això, però curiosament des d'un fonamentalisme bíblic. Però, bueno, sí. Per exemple, des de l'Associació Musulmana de Homosexuals comentaven que, com a mínim, als Estats Units i en París havien començat a obrir una mesquita, no sé si dir-li LGTB friendly o sí, amistosa amb les persones LGTB. Jo no sé si això és traslladable. Ells mateixos, per exemple, deien que no era traslladable aquí a Barcelona, aquesta situació. Això seria traslladable a la religió cristiana, a la religió catòlica? Torno al que he dit al començament. A nivell de base no hi ha absolutament cap problema, a no ser que et trobis en una comunitat fonamentalista, tipus, que he dit abans, Opus, Kikos, Legionarios, o coses així, no? O una comunitat molt conservadora. Però a nivell de base em consta que hi ha comunitats on hi van parelles de nois i parelles de noies i porten els fills o filles a la catequesi i fan la primera comunió i no passa absolutament res. Hi ha escoles de monges on de les mestres, doncs, hi ha tres o quatre parelles de noies i una o dues d'aquestes parelles han tingut fills o filles i no passa absolutament res, però també hi ha l'experiència contrària, no? D'escoles de monges o de religiosos que quan han sabut que un mestre, ja ara últimament va sortir, no sé si vosaltres ho veu, em veu donar notícia, un noi de Sant Feliu, em sembla que treballava en una escola, sí, sí, una escola religiosa i que l'han acomiadat per ser gai, no?
Clar, depèn molt del tipus de... Però ja dic, jo diria que cada cop més passen més. El que passa que clar, també depèn molt de la teva experiència, no de la teva experiència, de la teva vivència, és a dir, si et conformes a estar en una parròquia que pots fer de tot, jo estic en una parròquia catòlica, sóc organista i dirigeixo els cants i així, i no passa absolutament res, però al mateix temps aguantes que la jerarquia cada dos per tres et vagin bombardejant amb barbaritats, i clar, he plorat moltíssim amb coses d'aquestes, no? I fins que potser arriba un punt que dius, doncs ja no aguanto més i me'n vaig, que és el que els ha passat a la comunitat protestant aquesta que deia, no? La seva església doncs anava fent petits passos, hi havia comunitats a Barcelona doncs que eren plenament inclusives, però va arribar un punt que van dir, no volem només que sigueu plenament inclusives vosaltres, sinó que volem que tota el sínode, diguem, de totes les esglésies es pronunciï. I com que el sínode, doncs, per qüestions estratègiques, no es va pronunciar, doncs ells van dir, doncs marxem i fem la nostra comunitat. No? Clar, depèn de moltes coses, però jo diria que es poden trobar comunitats inclusives, diguem, que són inclusives malgré la jerarquia. No? Abans també has comentat una crisi, o has parlat d'una crisi, diguem, general del moviment associatiu en general, no només en l'LGTB. Aleshores, jo te volia preguntar ara com veus la situació, tant el moviment LGTB, tant la referència que fas de que igual pot ser costa més la gent moure's, però també en quant a les fites aconseguides pel moviment LGTB, què queda per fer i com veus el futur? Clar, jo penso que l'aposta que vam fer fa 10 o 15 anys de lluitar pel matrimoni igualitari va estar bé, perquè era visualitzar una victòria que quan s'ha aconseguit doncs dius, pam, ja tenim la victòria aquesta. Però també això ha causat com a element negatiu doncs, que molta gent ja s'hagi aturat. És a dir, i això va ser el mateix que va passar als anys 80, quan es va derogar la llei de perillositat social, que molta gent deia, bueno, ja està, ja no us posen a la presó, què més voleu? Doncs llavors vam dir, bueno, doncs ens volem casar. I ara que ens podem casar, ara molta gent diu, bueno, ja us podeu casar, ja no us posen a la presó, què més voleu? Home, doncs mirem enrere i mirem què passa a les escoles, per exemple, o què passa en el món de l'esport, o què passa en alguns mitjans de comunicació. I aleshores això penso que dona... Caldria situar l'objectiu estratègic, o sigui, formular l'objectiu estratègic. El del bullying homòfob és un bon objectiu, jo penso, perquè doncs l'índex d'intents de suïcidi dels nois i noies que intenten sortir de l'armari és 4 vegades superior al de nois i noies de la seva edat, per tant, aquí hi ha un problema. L'índex d'homofòbia en el món de l'esport és altíssim i l'índex d'homofòbia en la vida quotidiana, en el carrer, doncs també és alt, no? I per tant, hauríem de buscar formular un objectiu que ens serveixi de la mateixa manera que ens va servir en els 70 dir volem la derogació de la llei de perillositat social i després volem casar-nos i ara hem de buscar un objectiu així. Però torno al que deia abans, estem en una societat líquida, com diu Bauman, i per tant cada cop és més difícil que la gent s'impliqui en lluites que no siguin perquè li trepitgen l'ull de poll i durant el moment que li trepitgen l'ull de poll. I per tant cal buscar noves estratègies perquè bueno, la societat està arribat aquí. Jo penso que no és dolent. Hi ha molta gent que es carrega la societat líquida perquè diu que no hi ha ancoratges, no hi ha tradició, no hi ha compromisos. Bueno, no ho sé, la societat al llarg de la història ha canviat de moltes maneres i bueno, no em sembla malament aquesta. El que passa és que cal buscar la nova manera de treballar-hi. No? Però serà difícil per això, perquè costa molt mobilitzar la gent, a no ser que sigui una cosa molt, molt, molt concreta. I no em diguis el 15M, perquè el 15M ha estat una flor. Com un dels reptes, suposa que per entitats sí. LGTB de caire religiós, podria ser aconseguir que les religions enteses com a les jerarquies religioses acaben assumint, com han pogut fer governs civils, d'alguna manera amb una certa normalitat, l'homosexualitat,
en segons quins països democràtics, vull dir. Creus que això és possible? Creus que no, és una lluita... És que en el si de les esglésies passa una cosa molt semblant a al que passa a la societat, com ha passat sempre al llarg de la història. O sigui, no és cap sorpresa que la religió no és altra cosa que una manifestació cultural. I, per tant, si ara estem en una societat líquida, també en el món religiós s'està vivint aquesta liquiditat. No? Probablement el que diuen els estudiosos dels sistemes religiosos és que les esglésies, tal com les tenim considerades ara, tenen una vida de 10 anys aproximadament. Si vas a qualsevol església, no només la catòlica, sinó qualsevol altra, veuràs una mitjana d'edat de 75 anys i, per tant, la lògica és que d'aquí 10 o 15 anys s'acabi. I per altra banda, també cada cop més i des de diferents experiències religioses hi ha la consciència de la necessitat del diàleg interreligiós. És a dir, cada cop més, i això s'ha fet recuperant místics medievals i místics de totes les tradicions que diuen, de fet, hi ha un Déu en moltes religions. Això ho deia Nicolau de Cusa ja al segle XIV, el que passa que no ho han amagat, ho deia el mestre Eckhart, ho deia molts d'altres, o el que diuen els budistes, que hi ha un oceà i llavors doncs, les onades són les diverses religions que hi ha, o que hi ha un territori i que les diverses religions són els mapes d'aquest territori. Jo diria que cada cop més, aquí encara amb una certa dificultat, però a Nord-Amèrica, doncs amb més força, hi ha el que se'n diuen interfaith associations, que són associacions d'interfè, és a dir, jo sóc ministre religiós, però sóc ministre de quina confessió? No, sóc ministre religiós. I en què et bases? Doncs mira, agafo, i no és sincretisme, agafo coses budistes, coses taoistes, coses cristianes, coses jueves, coses sufís de l'islam, i amb tot això doncs, la meva experiència espiritual va per aquí. No? I cada cop més va cap aquí. Per tant, jo diria que no es tracta tant de convèncer unes jerarquies anclades en l'edat mitjana de que canviïn, perquè no canviaran, el que han de fer és morir-se, no ho dic amb cap mala fe, dic morir-se perquè tots tenen 80, no sé què, i els que tenen 40 doncs és com si tinguessin 80, i passar pàgina de tot aquest muntatge i anar cap a una experiència religiosa més profundament humana, més integradora, més etc. Per tant, que això vol dir que hem de deixar que ens insultin cada dos per tres? Doncs no, jo penso que cada cop que una jerarquia d'aquestes doncs diu una barbaritat, doncs se li ha de posar davant el text de l'Evangeli i dir, mira, nosaltres pensem que Jesús no deia això, però bueno, doncs tenen també les seves dificultats perquè, ja dic, insisteixo, estan anclats en una concepció del món medieval, per tant, doncs no... A veure si ara tot just han reconegut que la Terra és rodona, doncs, bueno, deuen anar per 1500, no? Estem a 2012, doncs...